Nou sorteig de comprar a Vinaròs té premi, on s'han repartit gairebé 1.000 euros en un sorteig de 10 xecs de regal valorats en 100 euros cadascun. Els agraciats, a més de Vinaròs, són de la Sénia, Benicarló i Alcanar. Per tant, una vegada més, amplíssima participació de municipis veïns en fer les seues compres a la capital comercial del nostre territori. Per cert, últim acte del regidor de Comerç i Turisme en funcions de l'Ajuntament vinarossenc, Domènec Fontanet. Pues avui venim a fer el sorteig de la campanya comercial que vam iniciar fa un mes, en la qual molts dels comerços del poble han participat. La campanya és comprar Vinaròs té premi, una campanya que consisteix en 10 xecs de 100 euros per a que la gent, que avui veurem qui són els agraciats, pugui descanviar per prendes o articles, objectes, etc. en tots aquells comerços que han participat en aquesta campanya. Com ja veieu, les urnes estan plenes i bueno, avui tinc el meu amic que ens ajudarà a ser a la mà innocenta, que farà que Rafa també ens ajudi a traure aquests 10 agraciats més 2 de reserva que tenim pendents per aquesta campanya. Volquem les urnes i pujarem, si vols. Sí. Com ja veieu, la participació és molta en aquesta campanya. Molts de tiquets. Que jo estic com a regidor. Este és l'últim sorteig i si te'n recordes, el primer també va ser en tu, eh? Fui jo quien sacó també. Molt bé, los tiquets. Las papeletas y los tiquets del primer sorteo. Muy bien. Esto estaba política. Bueno, vamos a mover. Muy bien, manejarem. La primera tenemos a Katia Batalla. La cuantía supera la cantidad. La fecha también está bien. Así que adelante. Uno. Muy bien. El número dos es Tira Madalina, que es de la Senia, por cierto. Roja Balaguer Puch, que es de Vinaròs. El cuarto es Lidia Berge, que es aquí de Vinaròs. La tienda es Naturhaus. Supera también la cantidad. Y la fecha también la tenemos ahí. Está entre mayo. Este es Bordi Cief, es de Vinaròs. Sí. Es Leire Guimerá Zarrans, que es de aquí de Vinaròs. Me falten dos. Dos faltan, ¿no? Sí, después los dos. Halima Paxac, de Vinaròs. Naturhaus también. Vale, pues me falten tres. Muy bien. Germán, de Benicarló. Pero por aquí. Ahí ya. Dos. Es Fedra Garrida, es de Alcanar. El ticket está borroso un poco. Supera la cuantía y la fecha de mediados de mayo. Muy bien. ¿Vale? Falta uno. Jara Urena Navarro, de Vinaròs. Fuga, de aquí de Vinaròs. Supera la cuantía. Correcto. Y la fecha. Aquí la tenemos, de mediados de mayo. Muy bien. Y ahora ya el último. Allá están. Ahora faltan los dos reservas. Sí, los dos reservas. Enhorabona als 10 agraciats d'este sorteig, un sorteig que fa que la fidelitat en el nostre comerç retorni en esta campanya, una campanya, ja dic, de 10 xecs de 100 euros. I ara ja esperar la pròxima campanya, que serà per allà per a l'octubre, en la qual tornarem una altra vegada el regidor que estarà, clar que sí, a
fer aquesta campanya de comprar Vinaròs de Premi, que dona uns bons resultats i fideliza el que és a clients, ja de, encara que sigui de Vinaròs, com també de tota la nostra comarca, no? Com ja veieu, la diversitat de persones que venen a comprar, pues és en tots els pobles, i agrair també la confiança de tota la comarca, de tota la gent de la comarca, a que elegisca Vinaròs com a centre comercial. Gràcies i bueno, fins una altra.